Benvinguts a la primera nit del teixit econòmic de Sant Cugat, un espai de trobada i cohesió que avui fem en el Teatre Auditori, per cert, una de les joies de la nostra ciutat. En primer lloc, saludar a tots els assistents que avui esteu en aquest pati de butaques. Benvinguts, benvingudes. En segon lloc, saludar a les autoritats que avui ens acompanyen, especialment el molt honorable president de la Generalitat. Moltes gràcies per estar avui amb nosaltres, estar aquí a Sant Cugat. I també donar una càlida benvinguda a les 24 persones que avui m'acompanyen en aquest escenari i que són les autèntiques protagonistes de l'acte, ja que les seves entitats i comerços avui rebran un reconeixement molt especial per la feina feta i també per la seva trajectòria. El lema d'aquesta nit, ja ho veieu, estem aquí, la passió pel que som. I vosaltres ho sabeu millor que ningú. La passió és el motor que ens empeny a continuar creixent, a fer bé les coses, a seguir millorant. Aquests dies jo feia una reflexió i pensava, ostres, què és per tu la passió? Doncs bé, jo crec que és com un batec que ens manté vius, que fa que vulguem fer les coses molt millor. Sant Cugat és una ciutat capdavantera i ho és gràcies a la seva gent, coneguda pels seus edificis, pels seus monuments i també líder gràcies al seu teixit productiu i econòmic. I això és gràcies a tots vosaltres. Ens sentim profundament orgullosos de les empreses, comerços, emprenedors, emprenedores i també entitats que tenim a la ciutat i que formen part d'aquesta essència santcugatenca. Ara sí, per donar tret d'inici a aquest acte, demano la presència de la il·lustríssima alcaldessa de Sant Cugat, la senyora Mireia Ingla i Mas. Bon vespre a tothom, molt honorable president de la Generalitat, tinents i tinentes d'alcaldia, regidores i regidors, vocals de l'AMD, alcaldesses de ciutat del nostre entorn, subdelegat del govern, autoritats, senyores i senyors. Ens trobem avui aquí amb empreses referents de l'àmbit internacional, petita i mitjana empresa, comerços antics i nous, associacions d'empresaris i de comerciants, cooperatives, universitats i centres de coneixement, vivers empresarials. És el reflex del dinamisme i de la diversitat de la ciutat que sempre reivindico i de la qual em sento tan orgullosa. Aprofito l'oportunitat per donar-vos les gràcies pel vostre compromís amb la ciutat i amb el país, per ajudar-nos a ser un referent econòmic i generar ocupació de qualitat. Sou la clau per explicar el creixement de Sant Cugat. No seríem el que som sense vosaltres i sense cap dubte teniu un paper clau en el Sant Cugat del futur. Vaig venir aquí amb la meva família ara fa 25 anys perquè hi vaig trobar un lloc amb benestar i on els nostres fills i la nostra filla hi poguessin créixer. Sant Cugat destaca per la seva qualitat de vida, que ve donada per una fórmula que té els següents ingredients: un entorn natural, un urbanisme amable, un dinamisme econòmic i oportunitats laborals qualificades i d'alt valor afegit. La combinació d'aquests ingredients fa possible un ecosistema econòmic privilegiat. Des de les empreses que generen coneixements i innovació fins a la botiga de proximitat que desprèn empatia i que s'adapta a les noves modalitats de consum. Tanmateix, els temps estan canviant, ho hem vist en els darrers 2 anys. En Genís Roca insisteix sempre que la pandèmia ens ha fet entrar al segle XXI a base d'una bufetada. Interpretem aquesta idea com que no podem estar instal·lats en la inèrcia, en l'autocomplaença, ni tampoc en la creença que solucions del passat ens serviran per als reptes del futur. Per això cal constantment actualitzar la fórmula per modernitzar aquesta ciutat.
Governar Sant Cugat requereix combinar les llums curtes i les llargues. Treballo per solucionar els problemes quotidians de cada dia, però també per adaptar la ciutat als nous temps i assegurar que continuï sent dinàmica i un pol d'atracció econòmic. Les empreses de la nova economia en tecnologia mòbil, gestió de dades, la recerca, les infraestructures de comunicacions, la mobilitat verda, la salut, la biotecnologia o la creació de continguts audiovisuals fugen dels parcs empresarials als afores dels municipis. Ben al contrari, busquen ciutats amables, amb una alta qualitat de vida, amb grans infraestructures de comunicació per barrejar-s'hi i estar a prop del comerç, dels habitatges i dels espais verds i ajardinats. Busquen crear districtes econòmics a prop de la gent. En els propers anys, Sant Cugat posarà a disposició de les empreses d'aquesta nova economia el futur barri de Can Ametller, amb espais que permetin acollir aquests nous tipus d'empreses. I el cor d'aquest districte econòmic serà l'estació intermodal de Rodalies, de Renfe, trens interregionals i els ferrocarrils de la Generalitat. Esdevindrem una ciutat més ben connectada i amb més infraestructures. L'augment de la connectivitat ferroviària amb les ciutats de l'entorn i l'aeroport és vital per continuar sent una ciutat capdavantera i moderna. Aquest districte econòmic, aquest nou barri i les infraestructures d'alta capacitat associades són essencials per actualitzar la ciutat i adaptar-la als estàndards d'avui dia. És un pas imprescindible que ens permetrà coliderar el creixement econòmic de la regió metropolitana. Un creixement del qual es beneficiarà també el comerç local per les noves oportunitats que generaran, per identificar-se amb els valors de la proximitat, la cohesió veïnal i la construcció de comunitat santcugatenca. Un teixit comercial fort també és un dels elements de la qualitat de vida de Sant Cugat, que coneixem bé i que també tenim la missió d'actualitzar i garantir en els propers anys. Aquesta oportunitat que ens ofereix el districte de Can Ametller té un gran potencial. Hem de buscar aliances per tirar-lo endavant i per això ens cal la col·laboració d'empreses, cooperatives, associacions, comerços, agents que ja tenen el seu propi propòsit per millorar el món a través d'uns valors concrets. Així també ens empenyen els objectius ODS. Tots plegats formem l'ecosistema necessari per aconseguir el que ens proposem. Empreses, una xarxa de comerç, talent professional, una massa crítica poblacional amb persones preocupades i implicades i la voluntat política per ser un referent. La ciutat ha de ser en el seu conjunt un laboratori d'innovació i les polítiques públiques han de reforçar-lo. Moltes gràcies a totes i cadascuna de les persones que avui sou aquí, per haver apostat per Sant Cugat, per haver contribuït al desenvolupament d'aquesta ciutat que tant ens estimem. Algunes porteu molt de temps i avui rebreu un merescut reconeixement. D'altres sou més joves, però també amb la il·lusió de consolidar-vos i aportar el vostre valor afegit a la ciutat. El camí està traçat i hem de treballar per adaptar-nos a les exigències del segle XXI. És l'única manera de garantir que Sant Cugat continuï sent una ciutat dinàmica i un pol d'atracció per a projectes de tots tipus. Una ciutat que avança, però que avança amb tothom. Aquest és el meu propòsit. Us desitjo molta sort de cara al futur. Ens esperen reptes molt apassionants i estic convençuda que plegats els afrontarem molt millor. Moltes gràcies. Una gran empresa, quan busca una ciutat on instal·lar-se,
la primera cosa que busca és que sigui una ciutat rellevant, que existeixi, que sigui potent, que tingui marca, que sigui reconeguda, també que tingui accés, és a dir, que estigui ben connectada amb els seus mercats. Però al final, i cada cop més, el que una inversió busca és accés al talent. I a més està tremendament ben connectada, no només amb la ciutat centre, que és Barcelona, sinó amb el món, estan molt a prop, en termes internacionals, del seu aeroport i de tota la seva connexió ferroviària. Les ciutats del segle XXI, que vulguin ser rellevants amb l'economia de la innovació, necessiten formar part de conglomerats, d'entorns on hi hagi aquest dinamisme emprenedor. Fluidra avui està present a pràcticament tots els països del món i aquí tenim visites de tot arreu. Crec que la imatge que s'emporten de la ciutat és la imatge d'una ciutat moderna, molt ben comunicada y amb uns serveis excepcionals. Creemos que San Cugat tiene una dimensión y características ideales para una empresa como la nuestra y reúne las condiciones ideales para el crecimiento, la expansión y la calidad de servicios que nosotros necesitamos. Molts comentaris que ens fa la gent és que aquest campus d'HP que hem creat aquí a Sant Cugat recorda molt el Silicon Valley. És una ciutat, Sant Cugat, que ha apostat fa anys per tenir universitats, i les té, per tenir escoles internacionals, i les té, per tenir un esquema residencial que a determinat tipus de famílies i de talent els hi és molt proper. El talent que ve al campus de Sant Cugat sobretot té una vocació d'emprenedoria. Sant Cugat és una ciutat extraordinàriament exitosa atraient empreses. Els motius són diversos. Per començar, jo diria una cosa que és una mica especial, que és el seu magnetisme, que està relacionat amb la seva història, amb la seva identitat, amb la seva qualitat de vida, amb l'urbanisme que té Sant Cugat. San Cugat es un emplazamiento que nos ayuda mucho a atraer el talento que necesitamos del grupo, no solamente local y de los alrededores, sino también expatriado. Accés a talent de prestigi, estem rodejats d'universitats de molt alt prestigi, escoles de negoci i universitats. Estem molt a prop de Barcelona, on hi ha molt bones universitats, però també tenim Bellaterra amb universitats, a Sant Cugat mateix també tenim escoles de negoci i universitats, per tant, el talent el tenim molt a prop. Sant Cugat és una zona residencial d'alta qualitat. És una zona que està a l'altre costat de Collserola i que, per tant, té accés a un altre aire, a un altre clima, a un altre paisatge més diferent que el que està en la zona més densa de la Barcelona ciutat. A la que veus que la teva carrera s'està desenvolupant aquí, decideixes millorar la teva manera de viure. I llavors què fas al final? Acabes vivint a Sant Cugat, acabes creant família a Sant Cugat y acabas arrelant a Sant Cugat. Tiene un atractivo en cuanto a calidad de vida, entorno innovador, con empresas innovadoras, con empresas ágiles, con empresas dinámicas, con mucho talento y además con gente que busca ese equilibrio entre calidad de vida y calidad de trabajo, que Sant Cugat se lo puede ofrecer. La gran sort de Sant Cugat és que ha sabut combinar l'entorn del gran executiu, de la gran empresa, amb l'entorn de les arrels. És una ciutat amb arrels. Combina el comerç de tota la vida, la petita empresa, el taller, amb la gran multinacional, el gran executiu o el gran recercador. Aquesta combinació de la tradició, aquest monestir esplèndid que té la ciutat i que ens rememora amb una història de grandesa, espiritualitat, ambició, amb mirada llarga, amb la modernitat, no? I ho combina d'una manera molt amable. És que té un teixit associatiu molt interessant i una representació de dones especials, emprenedores, innovadores i grans ambaixadores de la seva ciutat. És una ciutat, a més, que té proper grans centres industrials i de decisió i, per tant, està molt ben connectada. Inclús dintre del seu municipi combina perfectament el comerç tradicional de tota la vida, inclús el romànic del seu monestir, amb un polígon industrial a Sant Joan, on té grans centres de decisió financers, mèdics, industrials, de primera magnitud. És important per una ciutat que hi hagi visions de gestió en el curt termini i també en el llarg termini i que siguin consensuades per la societat. Ciudad solidaria, una ciudad sostenible, una ciudad con mucha multiculturalidad, con mucha diversidad y eso atrae, ¿no?, a la gente joven, atrae a las familias
y por tanto es un entorno donde la gente realmente quiere vivir y desarrollarse y trabajar. Si no tingués aquesta activitat econòmica, segurament no seria el que avui entenem com a Sant Cugat. Moltes felicitats, primer de tot, a totes les persones Doncs això, moltes felicitats a totes les persones que heu treballat en aquest magnífic vídeo i ara demano la presència del tinent d'alcaldia de Presidència, Hisenda, Serveis Urbans, Seguretat, Mobilitat i Transport, el senyor Pere Soler Artalejo. Molt honorable president, excel·lentíssima alcaldessa, subdelegat del govern, diputats, diputades, regidors, regidores, tinents d'alcaldia, tinentes d'alcaldia. Molt bona tarda a tothom, molt bon vespre. És per mi un plaer poder compartir amb totes i tots vosaltres unes paraules en aquesta primera nit del teixit econòmic de la ciutat. Avui, precisament, volem fer un reconeixement a tot el teixit empresarial, comercial i també als agents socioeconòmics de la nostra ciutat. I ho volem fer per la seva fortalesa i la bona diligència en uns moments tan difícils com els que ens han precedit i els que estem vivint en aquests moments que ens albira una petita crisi econòmica. Totes les organitzacions públiques i privades hem de treballar, planificar, compartir i actuar, i ho hem de fer amb corresponsabilitat, sobretot amb les decisions que prenem. Aquestes decisions a vegades no són fàcils i d'altres són més complexes i sobretot en els entorns que cada cop són més volàtils, són incerts, complexos i ambigus i que fan més necessari que mai una flexibilitat i una agilitat precisament en aquesta presa de decisions. Sabeu bé, tot el teixit econòmic, el que significa tenir enfront o al costat una administració. La base ha de ser el consens, el pacte, el diàleg i sobretot l'entesa. Només així Sant Cugat continuarà avançant. Crec que és moment de destacar algunes de les línies de treball que marcaran aquest mandat i a la vegada demostren també el compromís del govern amb el teixit econòmic. Les mesures anticovid posades a disposició de tots els sectors necessitats durant la pandèmia van suposar una mobilització de més de 12 milions d'euros a la nostra ciutat. Pioners. Segon, vam teixir un pla de reactivació econòmica local, sense precedents, un dels primers plans de rescat de tot l'Estat i que ha servit de model amb d'altres municipis i que ens van posar en marxa en base del consens amb el teixit empresarial i comercial. Amb la constitució d'unes taules de treball des del primer dia, amb cada un dels sectors i amb més de 90 mesures consensuades, també de la mà del teixit econòmic. També volem destacar el treball que s'està realitzant per assolir un pacte per l'ocupació digna i de qualitat. Precisament ara, que hi ha les millors dades de tota la història en matèria d'ocupabilitat de la nostra ciutat, avui sortien les dades d'una taxa de desocupació del 5,2%, hem d'afrontar aquest repte, precisament per prevenir escenaris de dificultat en el futur. També volem destacar la consolidació de l'Oficina d'Atenció a l'Empresa com un referent metropolità i vallesà, amb l'atenció anual de més de 1.000 empreses i persones emprenedores que passen i que demanen el criteri de l'Ajuntament o bé assessorament. I també, com no, destacar la posada en marxa de l'Oficina de l'Agenda Urbana per planificar el futur i fixar el rumb, el full de ruta,
que ens marcarà l'estratègia i les actuacions a dur a terme fins al 2030, amb tots els actors públics i privats que intervenen a la ciutat i que busquen, a més, un desenvolupament equitatiu, just i sostenible per elaborar uns plans d'acció assequibles. A la vegada ens ha de poder permetre coordinar d'una manera racional tots els fons europeus del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència i d'altres tipus de fons que sorgeixin. Aquest és, doncs, el nostre compromís amb vosaltres, amb l'empresariat, amb la xarxa comercial, amb els agents socials, és a dir, amb el motor econòmic de la ciutat. Som conscients de la importància de tenir un teixit econòmic fort i unit, i ha de ser l'interlocutor amb l'administració. Gràcies a tots i totes per l'esforç. Ara donarem pas al reconeixement d'entitats referents a la ciutat i que han destacat dins del teixit econòmic de Sant Cugat per a la seva rellevància i també pel seu treball, i a les empreses i comerços que porten més de 50 anys apostant per la nostra ciutat. És per nosaltres un plaer poder-vos distingir. Moltes gràcies. Doncs, senyor Pere Soler, moltíssimes gràcies per les seves paraules i, com ja us he avançat, ara arriba un dels moments més especials d'aquesta nit, perquè és moment de retre homenatge a entitats que per la seva trajectòria han esdevingut referents a Sant Cugat i també a empreses que estan presents en el municipi des de fa 50 anys. Per entregar aquests reconeixements demanaré que pugin a l'escenari del Teatre Auditori el molt honorable president de la Generalitat, el senyor Pere Aragonès i Garcia, a la il·lustríssima alcaldessa de Sant Cugat, la senyora Mireia Ingla i Mas, també a l'il·lustríssim subdelegat del Govern a Barcelona, el senyor Carlos Prieto Gómez, el tinent d'alcaldia de Presidència, Hisenda, Serveis Urbans, Mobilitat, Transport i Seguretat, el senyor Pere Soler Artaleco, que ja el tinc per aquí, i a la tinenta d'alcaldia de Promoció Econòmica, Ocupació, Empresa i Comerç, la senyora Helena Vila Gómez. Començarem ja amb aquests reconeixements. Moltes gràcies. Moltes gràcies i començarem. El primer reconeixement que farem serà a aquestes entitats representatives del sector productiu de la nostra ciutat que han contribuït i segueixen contribuint en el creixement econòmic del municipi. Ho farem en dos blocs, d'acord, de 5 en 5, i per tant us aniré cridant i us acosteu aquí en el centre de l'escenari. Comencem, entreguem aquests 5 primers reconeixements i ho fem a l'Associació de Dones Directives i Empresàries del Vallès, que recull la seva presidenta, la senyora Mònica Blasco, a l'Associació Sant Cugat Comerç, que recull la seva presidenta, la senyora Aida Fernández, a l'Associació Sant Cugat del Vallès cap a l'Economia Social, Solidària i Sostenible, que recull la senyora Simona Gerri, a l'Associació Sant Cugat Empresarial, que recull el seu president, el senyor Jaume Vives, i per últim a la Cambra de Comerç de Terrassa, que recull el seu president, el senyor Ramon Talamàs. Ara sí, us demano que us acosteu aquí en el teatre del centre d'aquest escenari. Felicitats a tots i a totes. Us demanaré, sisplau, que us col·loqueu aquí perquè anem a fer aquesta foto de família, si podeu mirar aquí al centre. Moltíssimes felicitats, ja podeu tornar al vostre lloc, gràcies. Anem ja amb aquest segon bloc d'aquests reconeixements que fem avui i ara és el torn per CECOT, que recull el seu president, el Xavier Panés, també a Comissions Obreres del Vallès Occidental, que recull el seu secretari, el senyor Ivan Ramos, també a la Micro, Petita i Mitjana Empresa de Catalunya, que recull el president de la PIMEC Vallès Occidental, el senyor Xavier Pujol, a la Unió General de Treballadors, que recull el seu vicesecretari de Serveis Públics, el senyor José Luis Fernández, i a la xarxa de dones emprenedores de Sant Cugat del Vallès, que recull la seva presidenta, la senyora Marta Fàbrega. Si us podeu acostar, si us plau, aquí al centre de l'escenari. Falta
Mira, s'està acostant, aquí tenim, sí, el teníem en aquest pati de butaques, Felicitats, aquí, al costat de l'alcaldessa de Sant Cugat. Aquí també ens acompanya el següent reconeixement, aquí al mig. Ara sí, moltes felicitats a tots i la foto de grup. Perfecte, moltíssimes gràcies. I ara és el torn de retre aquest homenatge a empreses, comerços que fa més de 50 anys que estan a la nostra ciutat, que es diu molt ràpid, però 50 anys són molts anys. Per tant, començarem, en aquest cas seran 3 blocs, comencem amb el primer bloc i ho fem amb aquest reconeixement a Bartroli, que el recull el seu responsable, el senyor Xavier Camps, també a la carnisseria Segarra, que recull el seu gerent, el senyor Jaume Valero, a Ferrer Internacional, que recull el seu CEO, el senyor Mario Rovirosa, al grup català Occidente, que recull el seu director de comunicació, el senyor Manel Ferrer, i a la merceria, que el recull el seu antic propietari, el senyor Antonio Mateo i la senyora Mari Carmen López. Si us podeu acostar en el centre de l'escenari, felicitats. Ara farem aquesta foto de grup. Moltes gràcies. I ja podeu tornar cap al vostre lloc. Moltíssimes felicitats. Seguim amb aquests comerços que fa més de 50 anys que estan a la nostra ciutat. I ara és el torn de Maria Àngels Llegum, que recull la seva propietària, la senyora Maria Àngels Hurtado, també Nino Álvarez, que recull el seu encarregat, el senyor Nino Álvarez, a la pastisseria Sàbat, que recull la senyora Carme Sàbat i la senyora Laia Garcia, a la perruqueria Garcia, que recull el reconeixement la seva dona en nom del senyor Joan Garcia, i també a la perruqueria Cisco, que recull el seu propietari, el senyor Cisco Torres. Endavant, ja podeu acostar-vos. Farem ara aquesta fotografia de grup, si us podeu situar aquí. Mira, per fer la fotografia de grup, mira, crec que s'hauria... Si es pot posar aquí millor, sí, exacte, perfecte. Doncs ara sí, fotografia. Moltes felicitats a tots i a totes, podeu tornar al vostre lloc. I ara anem a aquest tercer bloc i, per tant, demanaré que s'acostin als productes naturals que recull el seu administrador, el senyor Sergi Fungivell, també a la Serra Jòrdia Taller de Pa, que recull la seva administradora, la senyora Laura Serra Jòrdia, i també Ferreteria Sabadell, que recull aquest reconeixement la seva propietària, Marta Castanyer. Si us voleu acostar, si us plau. Moltes felicitats i seguim el procediment amb aquesta fotografia de grup. Doncs moltíssimes gràcies, moltíssimes felicitats. Moltíssimes felicitats a totes les persones que avui heu rebut aquest reconeixement tan especial i també tan merescut, perquè heu fet el Sant Cugat que ara tots coneixem i estem tan orgullosos. Ara us deixo amb les paraules del molt honorable president de la Generalitat, el senyor Pere Aragonès i Garcia. Molt bon vespre a totes i a tots, alcaldessa, tinents d'alcaldia, regidores, regidors, diputades, diputats, director general de Comerç, alcaldesses i alcaldes dels municipis veïns, subdelegat del govern, senyores i senyors, molt bon vespre. Moltes gràcies per convidar-me a participar d'aquest acte
en aquesta primera nit del teixit econòmic de Sant Cugat. Una iniciativa excel·lent que està a l'alçada del teixit productiu d'aquesta ciutat, amb un acte amb el que es vol posar en valor i reconèixer la contribució de totes i tots vosaltres per fer avançar Sant Cugat. És important tenir referents i és important per una comunitat, per una ciutat, per un país, assenyalar i dignificar aquests referents, per fer despertar tot l'orgull i tota l'admiració, en aquest cas, davant d'un teixit empresarial i comercial amb moltíssima vitalitat i dinamisme. Un teixit empresarial que Sant Cugat és capaç de combinar el potencial de grans empreses de referència global amb el caliu del comerç de proximitat que dona la personalitat dels carrers i les places de la ciutat. Per això l'acte d'avui també ha de servir per posar en valor tota la feina feta per aquells que cada dia aixequen la persiana del seu negoci, de la seva botiga, del seu comerç, de la seva empresa. Aquells que porten molts anys darrere del taulell oferint el millor servei a la ciutadania amb una clara voluntat sempre d'innovar, d'avançar i de prosperar. I en paral·lel també ha de servir per reconèixer, per posar en relleu, agrair les grans iniciatives empresarials que en el seu moment van escollir Sant Cugat i que serveixi també com a estímul per totes aquelles que segueixen triant aquesta ciutat per establir-se i sobretot que mostren una gran fidelitat i un inequívoc compromís amb la ciutadania de Sant Cugat. I aquesta, sense cap mena de dubte, i s'ha dit abans en el vídeo que hem tingut l'oportunitat de veure, és un binomi d'èxit. La proximitat d'aquest teixit comercial que fa que els carrers i les places de Sant Cugat siguin vius i que generen aquest caliu absolutament necessari que crea comunitat i el potencial d'empreses amb una visió global que fan de Sant Cugat una destinació econòmica per talent d'arreu del món. Sant Cugat és una ciutat viva amb un teixit comercial ric, divers, dinàmic i inquiet, que ofereix un servei i una atenció d'excel·lència i que ofereix també un conjunt d'intangibles que cal reivindicar, que cal posar en valor i que cal entendre, sobretot, la importància del comerç en la seva globalitat. Els establiments que avui reconeixem i molts d'altres que s'aniran reconeixent en successives edicions són punts de trobada de la ciutadania. No és només un espai de venda d'un producte o de provisió d'un servei, és un nexe d'unió entre veïns i veïnes, espais de la nostra quotidianitat, que permeten cuidar i enfortir les relacions entre la ciutadania. Les relacions personals de totes aquelles persones amb qui es conviu, amb qui es comparteix l'estima pel poble o pel barri. D'una manera informal, i potser sense ser-ne conscients, el teixit comercial d'arreu del país ens ajuda a enfortir aquests vincles comunitaris, ens ajuda a enfortir la cohesió social i oferir també seguretat a la ciutadania. Per tant, si les ciutats tenen ànima, i jo estic convençut que sí, i els països també en tenen, sou part essencial de l'ànima de Sant Cugat i això us ha d'omplir d'orgull. Com ens ha d'omplir d'orgull també que Sant Cugat sigui avui una ciutat atractiva per a empreses d'arreu del món i empreses catalanes també amb vocació global. Sense cap mena de dubte, aquestes empreses converteixen Sant Cugat en un dels principals motors econòmics de Catalunya. Per això, avui cal reconèixer que empreses com en el seu moment Catalana Occident o la farmacèutica Ferrer fossin pioneres a l'hora d'establir-se a la ciutat. Empreses que en el seu dia a dia s'han implicat i han contribuït també a impulsar moltes iniciatives cíviques i socials. Empreses que han estat precursores d'un progrés de la ciutat que continua ben viu, amb noves inversions, noves empreses que decideixen establir-se a Sant Cugat perquè hi troben un excel·lent ecosistema empresarial. La millor mostra és el conjunt d'associacions, d'entitats, d'organitzacions empresarials, de sindicats, que avui també rebeu aquest merescut reconeixement. Arribar fins aquí sabem que no ha estat un camí fàcil i només fa falta veure les dificultats que ens trobem en aquest moment al conjunt de l'economia catalana, però també al conjunt de l'economia europea i bona part de l'economia global. Des de com revertim encara els efectes que es mantenen de la pandèmia a la inflació
que s'està menjant salaris, que s'està menjant marges de beneficis i genera una preocupació al conjunt de famílies i també d'administracions públiques. I també crec que hem de seguir apostant per donar resposta a aquells problemes, a aquells reptes estructurals que en bona part del teixit comercial del nostre país té sempre al davant, com és, per exemple, garantir el relleu generacional. Segur que si mirem en perspectiva veurem que al llarg de tota la nostra història hem superat situacions molt més difícils que l'actual. Però és en moments de dificultats que cal ser-hi i cal ser-hi amb tota la força i amb tota la determinació. I per això, des de les institucions, hem d'aprofitar tots els recursos disponibles per acompanyar a la ciutadania en moments de dificultat. Com vam fer en el seu moment durant la Covid, i abans el tinent d'alcaldia feia referència a l'esforç fet per l'Ajuntament de Sant Cugat sota el lideratge de l'alcaldessa. Ho vam fer també des del Govern de Catalunya durant la Covid, ajudant a les empreses, als autònoms, sent el territori del conjunt de l'Estat que més recursos per habitant i més recursos en termes absoluts, doblant el segon, vam situar per ajudar el teixit productiu. I, per tant, posar les bases per afrontar la ràpida recuperació que en bona part hem protagonitzat aquests darrers mesos. Avui l'augment del cost de la vida ens situa en una situació social extremadament complexa. Una urgència social on cada vegada més treballadors i treballadores tenen dificultats per arribar a final de mes, on moltes empreses estan veient com l'augment dels costos a causa de l'augment del cost de l'energia els situen en una posició molt delicada. Tots sabem que la tardor i l'hivern seran complicats i, per tant, ningú es pot inhibir davant d'aquest repte. Des del Govern de Catalunya hi estem fent front amb un escut social que vam presentar una primera fase en el marc del debat de política general, amb mesures per acompanyar la ciutadania i els emprenedors. Ajudes per fer front a l'augment de la factura del gas i de la llum, especialment de les famílies més vulnerables. Ajudes directes a les famílies per compensar el fort increment de les despeses de material escolar o ajudes pels joves per pagar el lloguer i fomentar el transport públic. I, en paral·lel, mesures estructurals que necessitem per accelerar la transició energètica, dirigides a empreses i particulars, que tenen per objectiu, aquestes ajudes, reduir els costos energètics i avançar cap a un sistema molt més verd i més sobirà. I aquest és un bon punt de partida, però cal anar més enllà i el Govern de Catalunya anirem més enllà. Per això estem treballant en un pressupost 2023 amb el conjunt d'agents socials i econòmics del país, perquè avui és més necessari que mai un pressupost de país, un pressupost de la ciutadania, un pressupost de les emprenedores i dels emprenedors que ens serveixi per fer front també a les urgències socials provocades per l'augment del cost de la vida que pateixen moltíssimes famílies, treballadores i treballadors. Estem ultimant, doncs, el que serà un molt bon pressupost per donar resposta a les urgències del moment, que acompanyarà a la ciutadania i al teixit productiu i que ens exigeix a tots i a totes, especialment en aquelles formacions amb qui s'ha construït els fonaments del que serà aquest pressupost, deixar de banda el que poden ser interessos particulars per centrar-nos en les necessitats de país. Hem superat situacions complexes, certament, i estic convençut que ho tornarem a fer. Ho farem de nou partint dels valors que tots els que avui reconeixem també aporteu. La perseverança, la feina ben feta, l'esperit de superació, la vocació de servei i la proximitat amb la ciutadania. Uns valors compartits que han de fer despertar tot l'orgull per la feina feta que avui es reconeix, per tot el que heu aportat i seguireu aportant a Sant Cugat del Vallès. I, sobretot, ens han de seguir animant, ens han de seguir esperonant, han de crear aquests referents que ens conviden a pensar en gran, a seguir avançant i mirar el futur amb optimisme. Moltes gràcies, molt bona nit a tothom, moltes gràcies per compartir-ho. Moltes gràcies, president, per les seves paraules i també li agraïm la seva presència a la primera nit
del teixit econòmic de Sant Cugat. També agrairíem a tots els reconeguts que avui esteu aquí a l'escenari del Teatre Auditori que baixin els seus respectius seients per continuar amb l'acte. Ara us proposo un passeig, però tranquils, no us faré sortir de la sala, ni us faré que us aixequeu, ni res. És un passeig per la nostra ciutat, però ho farem d'una manera molt especial. Ho farem de la mà dels sentits. La vista, l'olfacte, el soroll, les paraules i també el tacte. Sant Cugat d'avui conviu amb el Sant Cugat de la memòria. La nostra propera convidada, la senyora Sílvia Manzana, és empresària i escriptora i ha convertit en poesia els records de molts de vosaltres. A través de diferents entrevistes i també xerrades amb diferents personalitats, han anat naixent cada un dels versos que a continuació escoltareu d'un poema molt especial. En el moment que es va dissenyar aquest acte, era important crear un espai no només per compartir informació i perspectiva, sinó també sensacions i emocions. Considerem que és important sentir i connectar amb aquest inconscient col·lectiu que ens porta a construir una ciutat amb identitat pròpia. De fet, ja portem una estona respirant part d'aquesta identitat. No sé si us heu adonat que a l'entrar en aquest teatre auditori, l'aire que ens sumava era diferent. Notes de pes a la base, com la molsa, que és constant i valenta, notes més fresques de sortida, com el xiprés, que envolta arreu, i notes de cor, com l'encens que perdura en el temps. Un mar de notes olfactives que no han estat escollides a l'atzar, sinó que cada una representa una qualitat de la nostra ciutat. Tot el que es recull en cada una de les paraules del poema és posar de manera vívida i real la nostra identitat. Com us podreu imaginar, darrere d'aquest moment hi ha un procés creatiu molt potent i també hi ha molta feina. No hi ha dubte que l'aire de la nostra ciutat és un perfum. Però jo ara us pregunto, quins són els components d'aquest perfum? Us proposo un exercici. Tanqueu els ulls per un moment i penseu a què olora la nostra memòria. Quins són els colors que continuem veient quan tanquem els ulls? O, per exemple, quins són els sorolls d'aquesta, la nostra terra? És interessant, oi que sí? La Sílvia diu que la poesia és la manera de parlar a l'idioma de l'univers. I si ara fem aquesta volta des del nostre seient i veiem tot l'univers que viu dintre del nostre batec? Ara, per tant, demano la presència de Sílvia Manzana, que pugi en aquest escenari i que reciti el poema que ha creat especialment per aquesta nit i que s'anomena El batec de Sant Cugat. Tanco els ulls. Sento el batec del meu cor. Inspiro profund i m'arriba l'olor de les pedres, del ferro, dels segles. M'arriba el cant de la verema. M'arriba un fil vermell que surt del centre de la terra. Estic aquí, plantada davant teu monestir, ple d'històries i llegenda, i sento l'orgull de qui camina sobre petjades de gent que fou valenta. Futur sense passat. És una espurna al vent. Saber d'on venim és saber on anem. Venim de l'encens i del vi vermell. Venim del cant de l'aigua sobre l'argila també vermella. Venim dels colors dels vitralls i de totes les nits de lluna plena.
Venim d'un poble acollidor, amb l'estiu com a bandera. Un poble de gent d'ara i de sempre, amb places plenes de converses i diumenges. Nens que juguen als carrers, que en un temps van ser rieres. El temps i l'aigua van camí avall sempre. Res no atura el seu pas constant i tranquil. Asseguts a la plaça, els avis observen, amb la respiració pausada i la mirada plena. Ells ja tenen escrit a la punta dels dits el seu poble, que ara és una ciutat. Somriuen recordant els carros a la plaça, les partides de carta i les pluges, que ja no hi són. Passeixo lentament, agraïda per aquesta terra, i se m'omplen les mans amb els robins de les figues i l'olor de les figueres. Demà hi haurà festa i s'omplirà l'aire de pólvora, vanos, rams de flors i faldilles donant voltes. Ballarem el Paga-li Joan i del passat i la tradició s'obrirà una porta. Arribarà un aire de fusta, de temps, d'origen, passat, futur i present. Soc de Sant Cugat. Soc de Sant Cugat. Soc de Sant Cugat. Ja és un batec. Batec de ferro i de gent, d'encens, de llegenda, de valls, de pous, d'arbres, de projectes, de cants de silenci i de festa. Batec ple de vida, batec d'un cor que parla de la passió pel que vam ser, de la passió pel que som, de la passió pel que serem. Moltes gràcies, Sílvia. Les teves paraules ens han arribat al cor, de veritat. Moltíssimes felicitats per aquest poema tan maco. Ara demano la presència de la tinenta d'alcaldia, de promoció econòmica, ocupació, empresa i comerç, la senyora Helena Vila Gómez. Quantes emocions. Emocions en mayúsculas. Gracias, Silvia Manzana, por hacernos sentir. Cuánta emoción y pasión le falta a la sociedad. Muchas cosas cambiarían si nos centráramos más en sentir que en decir. I és que amb aquestes paraules hem volgut transportar-vos al passat, recordant d'on venim, la nostra essència, el nostre origen i la passió pel que som i serem. Bé, molt bona nit, amics, amigues, autoritats, alcaldessa, primer tinent d'alcaldia, Pere Soler, una salutació també al president Aragonès, que ha hagut de marxar per qüestions d'agenda, regidors i regidores, vocals de l'AMD, subdelegat del govern, Carlos Prieto, diputats i diputades al Parlament, Eva Candela i Òscar Ordeig, diputada, presidenta de Desenvolupament Econòmic, Eva Menor, Ana Maria Martínez, diputada de Comerç, vicepresident primer del Vallès Occidental, director general de Comerç de la Generalitat, alcalde Recoder, alcaldessa Conesa, presidents i presidentes d'entitats, representants, empresaris i empresàries, comerciants, emprenedors i emprenedores, gran família santcugatenca.
Avui no vull fer el típic discurs i, si m'ho permeteu, em saltaré una mica el protocol i els missatges políticament correctes i formals, perquè el que avui vull transmetre-us és el meu agraïment. I ho vull fer perquè, com expressava al principi, creiem fermament que a la societat li falta passió, li falta sentir. Però si una cosa caracteritza a Sant Cugat és que nosaltres sentim orgull pel que som. I aquell sentir pot generar-se a través d'una olor, amb un perfum, amb una fragància com la que heu estat sentint aquesta nit. Una fragància que et transporta, que t'inspira i que ens parla de nosaltres. Gràcies, Eurofragans, empresa santcugatenca, per ajudar-nos a trobar la fragància de Sant Cugat, el seu perfum. I els que i les que em coneixeu bé, sabeu, que a més sou molts i moltes dels que esteu avui aquí, sabeu que jo soc molt de sentir. Soc pura emoció, m'agrada ser-ho i m'agrada també reivindicar-ho. I és que tinc la gran sort de liderar un equip majoritàriament de dones, el que avui vull felicitar especialment perquè està aconseguint emocionar. Gràcies, Anna Álvarez, per creure en mi com ho fas. Ets única. Gràcies, equip de promoció econòmica de l'Ajuntament, per fer-ho possible i per lluitar dia a dia al meu costat. Tinc un equipàs. Gracias, Mónica Blasco, de la original Mujer Emprendedora, Fuerte y Vital, por hacerlo posible y por creer en esta locura. Gracias, Sílvia Manzana, tienes estrella. Gràcies, dones fortes, emprenedores i amb llum pròpia, amb les que tinc la gran sort de caminar i treballar per reivindicar la igualtat de la dona en tots els àmbits. Per justícia, però també per necessitat social. Gràcies, HP, Eva Blanco i Eurofragans, Santiago Sabatés, per tot el vostre suport i per acompanyar-me en aquesta bogeria que un dia vaig imaginar i que jo crec que superarà amb escreix les expectatives. Sant Cugat Empresarial, president Jaume Vives. Us ho he dit en diverses ocasions, però no em cansaré de fer-ho. Sou una entitat referent importantíssima per la nostra ciutat. Sempre us he sentit al meu costat i, com diu l'Eduard Torres, no dubteu que estic en el mateix vaixell i que les vostres iniciatives les defensem com a nostres. Som un equip. Sant Cugat Comerç, Aida, Adela, Dolors, Sun, gràcies per confiar en mi, per la vostra feina diària, per apropar-me a la veritable realitat del petit comerç. I no dubteu que no només el salvarem, sinó que el farem més fort. I som un equip, tots i totes els que esteu avui aquí. Empreses, comerços, persones emprenedores, entitats, cooperatives, patronals, sindicats. Som un equip i a Sant Cugat ho hem demostrat. La nostra història també ens avala. Practicant alguna cosa que malauradament avui sembla que costa molt, que és el diàleg, el consens, l'empatia, l'ajuda mútua, la generositat. I ho hem aconseguit per una cosa molt simple. Estimem Sant Cugat, sentim emoció i passió pel que som. I avui, com no podia ser d'una altra manera, hem volgut homenatjar els veritables protagonistes que sou tots vosaltres. El teixit empresarial i comercial de la ciutat, a les associacions empresarials i comercials i als altres agents socioeconòmics de l'ecosistema que heu contribuït i contribuïu per convicció a situar Sant Cugat com un pol econòmic de primer ordre. Podem dir amb orgull que Sant Cugat compta amb empreses implicades i amb propòsit, comerços arrelats i projectes amb nous models econòmics que tenen un clar compromís ambiental i social. Sant Cugat compta amb talent humà que fomenta la tecnologia, la innovació social, cultural i empresarial. I això té un impacte directe en el benestar i en la qualitat de vida dels santcugatencs i les santcugatenques. I què dir-vos del nostre model comercial, del nostre comerç de proximitat? És un referent de qualitat, un model de ciutat únic i particular que se sent des de la primera passa. Un model que ha fet possible que cohabitin amb harmonia el passat i el present, el patrimoni històric i els nous hàbits de consum. Conservem el passat, però també hem sabut i sabrem afrontar amb enteresa els reptes de futur. I ens ho hem de creure.
I ho hem de continuar treballant. I també és cert que vivim temps amb una realitat volàtil i molt complexa, que requereix de l'adaptació al canvi constant, però l'afrontarem amb una mirada de futur i, com vam demostrar durant la pandèmia, units. Perquè a Sant Cugat creiem fermament que les aliances entre nosaltres ens fan més forts. I en un acte com aquest, sé que potser no és normal fer una menció en l'àmbit més personal, però permeteu-me que ho faci per explicar-vos amb l'exemple el motiu pel qual crec tant en aquestes aliances. I és que des de petita aquesta santcugatenca ha tingut la sort de viure i de créixer amb dues persones extraordinàries i molt diferents a les que els hi dec tot. Avui he volgut que m'acompanyessin de forma excepcional el meu pare i la meva mare. I ho he volgut perquè ells representen en gran part el motiu d'aquests reconeixements, d'aquest homenatge a les aliances, al diàleg, a la feina conjunta en la diversitat. I m'explicaré. El meu pare ha treballat 40 anys a la indústria farmacèutica com a director de producció de Ferrer Internacional, empresa reconeguda en aquest acte per més de 50 anys d'arrelament a Sant Cugat. A més, el meu pare s'ha criat entre màquines de cosir, cadenes de producció i visitant a clients, ja que la meva família tenia una empresa tèxtil. Del meu pare he après la responsabilitat que suposa liderar una empresa, el compromís i també els patiments i les dificultats. Curiosament, ell també m'ha ensenyat a estimar el patrimoni, a estimar la meva ciutat i a estimar la seva història. Ell era el que em portava, com deia el poema, als rierols i als camps de vinyes i figueres. Ell em portava al monestir. I què dir de la meva mare? Tan diferents, però tan units. Ella, a diferència del meu pare, va decidir deixar la seva professió per tenir cura dels meus germans i de mi. Advocada compromesa, filla del meu avi, un home únic i amb estrella, un home treballador com ningú, sindicalista, socialista, progressista i lluitador. Ella em va ensenyar que hi ha valors que no es poden negociar, només defensar. De la meva mare he après a viure i a treballar amb passió pel que faig, amb passió pel que soc, a creure que tot és possible, reconeixent els errors i baixant el cap quan toca, però sense deixar a ningú enrere i sense perdre mai la dignitat. I per què us explico això tan personal? Doncs us ho explico perquè aquest acte, com us deia, pretén precisament reconèixer que la diferència ens enriqueix, com l'equip format pel meu pare, un empresari, i la meva mare, amb una clara vocació sindicalista. Avui volem visualitzar tota la feina de consens, de diàleg i d'empatia que hem demostrat tots plegats aquests anys i que hem de seguir fomentant. Per mi, sens dubte, ha estat i és una feina apassionant i us ho vull agrair. Em sento orgullosa de la feina conjunta de persones i representants amb interessos molt diferents, amb visions i opinions discordants, però amb un objectiu comú, fer de Sant Cugat una ciutat forta, econòmica i socialment. I no em cansaré de dir-ho i de defensar-ho. Defensar i creure en l'economia productiva és fer acció social. I vosaltres, entitats, empreses, comerços, persones emprenedores, sou el motor i el cor de la nostra ciutat. Una ciutat que ha generat històricament un espai únic i referent d'aliança, de consens, de col·laboració público-privada i de compromís. I ja acabo. Estic segura que avui hem fet un pas més en aquest llarg camí per recórrer, perquè junts multipliquem, sense oblidar d'on venim i tenim molt present on volem anar. Ens ho devem no només a nosaltres, sinó als nostres fills i filles i a les properes generacions. I ho vull tornar a dir. És un honor i un orgull representar-vos institucionalment. No dubteu que m'hi seguiré deixant la pell i sempre ho defensaré. L'empresa i el comerç sou patrimoni de la nostra ciutat. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyora Helena Vila, per aquestes paraules tan emotives. El sector econòmic d'una ciutat és vital pel seu creixement i també pel seu desenvolupament. I avui tenim l'honor i el plaer de comptar amb la presència de totes les empreses que avui ens acompanyeu en aquesta primera nit del teixit econòmic de Sant Cugat. Una nit que pretén fer un recorregut de la nostra ciutat des dels valors més intens, però també des de la visió externa d'experts que descriuen el paper de Sant Cugat en el món. Perquè recordeu, som el que som gràcies a tots els que aporteu valor i futur a aquesta ciutat. Per aquest motiu, aquesta nit hem volgut convidar a 8 empreses amb presència a la nostra ciutat per reflexionar sobre el teixit econòmic local. I a més, ens preguntarem què necessita l'empresa de la ciutat i, al contrari, què necessita la ciutat de l'empresa. Per tant, per iniciar aquesta conversa, demanaré que pugin en aquest escenari del Teatre Auditori les següents persones. Per tant, demano que el senyor Manel Ferrer, director de comunicació del grup català Occidenti, sisplau, si vol pujar aquí per iniciar aquesta conversa. No sé si està aquí el senyor Manel Ferrer. Aquí el tenim. Moltíssimes gràcies al senyor Manel Ferrer. També demanaré al senyor Eloi Planes, president executiu de Fluidra, que també si ens vol acompanyar per iniciar aquesta conversa. Moltíssimes gràcies també per ser amb nosaltres. A continuació, demanaré la presència de la senyora Eva Blanco, directora de Comunicació i també Relacions Públiques d'HP. Benvinguda també en aquesta conversa. Seguirem també amb la senyora Teresa Copano, ella és directora de Relacions Institucionals de Tous. Per tant, també s'uneix a nosaltres en aquesta interessant conversa que tindrem en breu. Moltíssimes gràcies també per participar. Continuem, també demanaré la presència del senyor Xavier Cotet, president i CEO de Cotet. Moltíssimes gràcies també per acompanyar-nos. Ara també demanaré al senyor Xesco Casanovas, administrador de Sant Cugat Esports. Moltes gràcies. També vull que ens acompanyi en aquesta nit tan especial la senyora Carme Sàbat, de la pastisseria Sàbat. També si ens vol acompanyar aquí a l'escenari del Teatre Auditori. I per acabar, demanaré també la presència del senyor Nino Álvarez, CEO de Nino Álvarez, també si ens vol acompanyar. Moltes gràcies. Primer de tot, dic que és un honor poder fer avui aquesta conversa amb tots i totes i, a més, en aquest magnífic escenari. Si us sembla, començarem amb el grup català Occident. Tenim amb nosaltres el senyor Manel Ferrer, director de comunicació del grup. El grup català Occident té seu a Sant Cugat. Es tracta d'una empresa de més de 150 anys d'història i que l'any 1971 va instal·lar les seves oficines centrals al municipi. Actualment compta amb més de 7.300 empleats i té presència en més de 50 països. Senyor Ferrer, com el fet fundacional d'establir-se a Sant Cugat ha ajudat al desenvolupament de l'empresa? A veure, se'm sent? Sí. Nosaltres, quan fa 58 anys vam apostar per aquí, la veritat és que tot això eren camps. Va ser en el seu moment una decisió que era bastant insòlita per l'època. En aquella època, al marxar del centre de Barcelona, que era on estàvem, i venir a un lloc on no hi havia res, doncs s'interpretava raro. La veritat és que el que es buscava llavors era precisament un entorn amigable pels empleats, un lloc on es pogués desenvolupar l'empresa bé i es poguessin desenvolupar també els seus treballadors. I la veritat és que 58 anys després la prioritat continua sent també els empleats i la veritat és que ens ha donat la raó al temps, perquè ens hem donat compte que mentrestant aquí només hi havia el ferrocarril quan es va arribar, però ja pintava que hi hauria una bona comunicació i efectivament ara hi ha unes comunicacions excel·lents
i la veritat és que ha anat creixent la ciutat, ha anat creixent l'entorn, Catalana Occident ho ha fet al mateix ritme i estem molt contents de la tria que vam fer en el seu moment. O sigui que per nosaltres continuem pensant que es va ser un encert total en aquell moment arriscar-se a fer aquest pas. Doncs m'alegro molt que fos un encert. Quan parlaves d'aquest passat, veia també a la senyora Eva Blanco que reia, suposo que també ara ens ho explicaràs, una experiència també similar. Seguim en aquesta conversa, ara m'agradaria preguntar al senyor Eloi Planes, president executiu de Fluidra. Fluidra és un grup multinacional amb més de 50 anys d'història, empresa líder global dedicada al sector de la piscina i el wellness. L'any 2020 van apostar per establir les seves oficines a casa nostra, a Sant Cugat. Senyor Planes, què us va motivar a traslladar-vos dintre de la vostra visió d'integració i en què influeix el fet d'estar a Sant Cugat? Veig que jo sóc el nou d'aquí, perquè sóc el que acabo d'arribar. Nosaltres no vam tenir aquesta visió de 50 anys. Som una companyia nascuda al Poble Nou fa 53 anys, on després ens vam anar movent cap al Vallès, cap a la zona de la Garrotxa, amb diversos centres productius, amb diversos centres de decisió, sobretot a la zona del Vallès, a Polinyà, a Sabadell, a Granollers. I va haver-hi un moment en què el creixement ens va portar també a pensar que teníem que consolidar-nos en un lloc, intentar estar tots junts en una seu corporativa. I bé, jo crec que la decisió va ser relativament fàcil, perquè ja no ens feia falta la visió que vau tenir vosaltres, perquè ja estava i hi havia una realitat en allà, un centre de comunicacions molt bo, a prop de l'eix cap a Europa, cap a França, a prop del Vallès, ben comunicat pels nostres empleats, una ciutat fàcil de treure talent perquè té les infraestructures, abans parlaven des d'escoles internacionals, universitats, que fa que també el talent que ve de fora s'hi senti còmode i s'hi apropi. Aquestes van ser les bases de la decisió que vam prendre ara farà just, va ser durant l'època del Covid, de moure'ns i situar-nos aquí a Sant Cugat. De fet, hi portem un any i la gent està encantada, molt ben comunicats, la gent d'alguna manera està també disfrutant d'aquesta decisió. Per nosaltres era un tema important, era el primer pas d'estar tots junts i bé, el fet de poder-ho fer amb comoditat per tothom ha estat, jo crec, el punt bàsic de la decisió que vam prendre en el seu moment. És important, aquesta comoditat. Seguim ara amb la senyora Eva Blanco, directora de Comunicació i Relacions Públiques d'HP. HP porta més de 35 anys a Catalunya. La multinacional nord-americana va aterrar a casa nostra, a Catalunya, l'any 1985, en una petita fàbrica de Terrassa. L'any 1990 es va traslladar a Sant Cugat per convertir-se en la seu de la unitat de negoci d'impressió de gran format i l'any 2019 van inaugurar el nou Centre Mundial d'Excel·lència en Impressió 3D. A més, va ser una de les primeres empreses internacionals que va arribar a casa nostra. El campus que té HP a Sant Cugat és com un petit Silicon Valley del Vallès. I senyora Blanco, va una mica per aquí la pregunta. Com intervé el fet d'estar a Sant Cugat en tot aquest projecte de talent i innovació que podríem anomenar aquest Silicon Vallès? Bueno, és que realment sembla, almenys el nostre centre es va pensar des d'un principi perquè fos el més similar possible a lo que eren el centre que tenim nosaltres a Califòrnia, que és on tenim els headquarters a nivell mundial. Quan vam venir aquí a Sant Cugat, després de la fabriqueta aquesta en la que estàvem a Terrassa, teníem el terreny, teníem l'espai i la intenció de la companyia era replicar una mica el que es vivia en la manera de treballar, en la manera de les instal·lacions, a l'entorn, aprofitar-lo perquè fos el més similar possible. I jo crec que ho hem aconseguit força. Jo sempre dic que a mi em recorda un campus universitari, el centre que tenim, i això no deixa de ser també un atractiu també per atraure talent. Nosaltres tenim, com sabeu, principalment dos negocis principals que són de recerca i desenvolupament de tecnologies d'impressió en 2D i en 3D,
a nivell mundial i poder estar en un entorn com el que tenim aquí a Sant Cugat, a part d'estar a la ciutat, doncs és un pol d'atracció per aquest talent que ens ve de tot el món. Per tant, jo crec que tot influeix. El fet, com he dit en el vídeo, el fet de tenir universitats de primer nivell a prop, el d'estar superben comunicats, tant amb França com amb la resta del Vallès, com la resta del país. El tenir una ciutat en què es pot viure superbé i que la gent quan ve a treballar aquí acaba quedant-se al final a la ciutat. Tot influeix al final perquè acabi sent un entorn agradable per estar. I jo crec que és part d'aquest Silicon Vallès, aquest eix en el que estem, universitats, centres tecnològics i empreses de primer nivell ajuden a fer que sigui això un petit Silicon Vallès. L'entorn natural també entenc, que també influeix molt en... Sí, totalment. Moltíssimes gràcies. Seguim amb la senyora Teresa Copano, directora de Relacions Institucionals de Tous. Els orígens de Tous es remunten a l'any 1920, quan el jove aprenent Salvador Tous s'inicia en l'ofici de rellotger. 3 generacions més tard i més de 100 anys en l'ofici, la marca Tous està molt consolidada i està present en 54 països amb 702 botigues. Senyora Copano, quins són els avantatges de Sant Cugat des d'una perspectiva de retail a nivell internacional? Jo crec que és una ciutat molt diversa i després, sobretot, més que els avantatges avui dia, que per suposat les té, per nosaltres va ser un moment clau a la nostra història. O sigui, nosaltres tenim molt present perquè quan vam arribar aquí va ser l'any 94, era la botiga número 10 després de la de Manresa i realment estàvem en moments molt vitals de companyia, tant nosaltres com la ciutat. Estàvem en un paral·lelisme vital bastant important. Llavors jo crec que això ha calat molt dintre l'organització i ha fet que es prengui a certes ciutats del territori com ciutats referents i ciutats molt de treballar certes coses que potser no t'atreveries tant, o sigui que depèn de la distància faria com una mica de por i aquí és una ciutat que té molt apassionada, tens molta diversitat, tens una comunitat molt completa i et permet fer coses molt arriscades i posant-li molt de passió. Déu-n'hi-do, des de l'any 1994, oi? Has dit que esteu aquí a Sant Cugat? La botiga número 10. Doncs moltíssimes gràcies. Continuem amb el senyor Xavier Cotet, president i CEO de Cotet. Cotet són especialistes en òptica i audiologia. L'empresa té 120 anys d'història i actualment es troben a Catalunya, València, Madrid i Balears. Té més de 40 botigues. Senyor Cotet, com definiríeu el perfil de consumidor de Sant Cugat? Jo primer de tot m'agradaria donar les gràcies a l'alcaldessa perquè jo soc molt de Barcelona i quan veig un acte així tinc molta enveja i crec que ho esteu fent molt bé. Jo me'n recordo fa 40 anys, primer parlaré un moment de Sant Cugat, me'n recordo fa 40-45 anys quan anàvem cap a Bellaterra amb el meu avi i això era un poble. I si en aquell moment li haguéssim dit al meu avi que obriríem una botiga a Sant Cugat, m'hagués dit, tu estàs boig, o al meu pare, en aquell moment. I realment jo crec que Sant Cugat és una de les ciutats que més ha canviat de Catalunya cap a millor. Jo crec que tenim que entendre com funcionen les infraestructures, l'important que és la mobilitat pel present i el futur d'una ciutat. Aquesta ciutat va canviar molt amb els túnels de Sant Cugat i està canviant i jo ara estava pensant, quan veia el vídeo, escoltava que em recorda a Portland. A mi m'agrada molt viatjar i pensava, aquesta pot ser una ciutat com Portland, una ciutat que potser és de les més capdavanteres dels Estats Units. I jo crec que és una ciutat amb molt present i molt de futur. Dit això, a nivell de Cotet, nosaltres quan ja havíem obert botigues, estàvem a Barcelona, a Madrid i havíem obert botigues a Sabadell, Terrassa, Manresa, vam dir que tenim que obrir a Sant Cugat, ho vam fer fa 22 anys, teníem molt clar que seria el centre comercial peatonal a peu de Sant Cugat, al carrer Santa Maria, vam obrir, i era una ciutat que nosaltres apostàvem molt per un tipus de client que era una ciutat dormitori, que era una ciutat on professionals liberals treballaven normalment a Barcelona i que volien vindre a viure una ciutat impressionant amb serveis, amb naturalesa, amb molta tranquil·litat que no trobaven a Barcelona o altres ciutats de Catalunya. I la veritat és que és una ciutat que a nosaltres ens ha sorprès molt perquè
Com a exemple, durant la pandèmia ha sigut una de les millors botigues de tot el grup, que s'ha comportat d'una forma brutal. I jo crec que és de les ciutats que en la pandèmia ha canviat cap a millor. Hi ha molta gent de Sant Cugat que no només perquè la Colau no us deixi baixar, sinó també perquè crec que teniu aquí una ciutat que és una meravella, que la gent ha descobert que pot gaudir la ciutat sense sortir de Sant Cugat. I nosaltres és una de les millors botigues que tenim, és una de les botigues que més creix encara que ja portem 22 anys i que estem molt contents d'haver renovat el contracte de lloguer per 20 anys més i que continuarem aquí amb tot l'equip directiu i professional de la botiga, que aquí està el director de la botiga davant, amb molta il·lusió i molta força. És a dir, que Cotet segueix a Sant Cugat, Per molts anys. 20 anys més. Per molts anys. Moltíssimes gràcies. Ara és el torn del senyor Xesco Casanova, administrador de Sant Cugat Esports. La botiga santcugatenca Sant Cugat Esports va obrir les seves portes fa 40 anys. Es tracta d'un negoci mític a la nostra ciutat i, a més, hi ha 2 botigues al municipi. És tot un referent, una referència en esports a la nostra ciutat. Senyor Casanovas, com una botiga d'esports local s'enfronta a un sector amb una globalització tan feroç com és la de l'oferta de productes per l'esport i l'oci? Com ho feu? Bé, bona tarda a tothom, en principi. La resposta a la pregunta és complicada perquè el tema de la globalització ens afecta a molts sectors dins del negoci i el que fem és seguir una mica el full de ruta que teníem marcat i intentant captar el bo, el positiu de la globalització i el que no interessa, doncs, no seguir-ho, per dir d'alguna manera. I a partir d'aquí, doncs, aplicar una mica el bon treball, la professionalitat i fer un tipus de venda que els altres sectors no el poden donar. Aquests són els secrets, no? Més o menys, sí. Aquesta és la fórmula magistral. Exacte. Moltíssimes gràcies. Ara parlem amb la senyora Carme Sàbat, de la Sàbat Pastisseria. L'any 1951, Jaume Sàbat, amb la seva esposa Joana, van inaugurar la seva primera botiga de pastisseria a Sant Cugat. Posteriorment, l'any 1976, es va obrir la segona pastisseria. És, sense dubte, una de les pastisseries referents a la nostra ciutat. Senyora Sàbat, quins són els valors de Sant Cugat que fan que una empresa tradicional no perdi el valor de la innovació? També considero que és una pregunta una mica difícil perquè innovació i tradició de la mà no van gaire. Però crec que els santcugatencs i les santcugatenques tenen en gran valor la tradició i crec que el món de la pastisseria artesanal, un gran part viu de les diades i ens veiem com una mica amb l'obligació i també ens agrada de traspassar aquestes tradicions mitjançant amb el que ens han deixat, en el nostre cas, els avis, continuant amb les fórmules de sempre, però sí amb petites millores o actualitzacions, ja siguin en tècniques, en millora de producció o nous dissenys. No sé, per exemple, canviant el format del torró, a les Pasques, les mones de xocolata, buscant les noves tendències dels infants. I fins i tot també ens hem atrevit una mica a reduir aquest sucre de les fórmules de l'avi, ara que hi ha una tendència alimentària més saludable, per tal d'estar en la línia, però sempre amb un producte i una matèria prima de qualitat i de proximitat. I res, considero que això, que el sector del pastisser artesà té com una importància en les tradicions, som els que fem que es reuneixi famílies i amics d'una forma molt dolça i se'n perden, algunes tradicions marxen, però sorgeixen de noves i també s'ha d'aprofitar una mica. Senyora Sàbat, és la tercera generació, oi que sí? Sí. Déu-n'hi-do. Moltíssimes gràcies i acabarem aquesta conversa amb el senyor Nino Álvarez, CEO de Nino Álvarez. Nino Álvarez és una botiga multimarca de moda masculina que va néixer a Sant Cugat l'any 1970. L'any 2003 obren 2 botigues a Barcelona i l'any 2022, aquest any, fan un pas important amb l'obertura de la seva primera botiga a Madrid. Senyor Álvarez, quin és el secret per fidelitzar el consumidor generació rere generació? Hi ha algun secret que ens pugui explicar?
No, constància, sobretot, bona tarda a tothom, sobretot constància amb les botigues, tindre unes botigues diferents, generar una emoció permanentment, possiblement si podem buscar la diferència en producte, en oferta, i una venda molt personalitzada. És el que nosaltres contínuament, i un equip humà molt ben format, fa que continuï els 50 anys que portem. Avui parlàvem precisament d'aquests sentiments, aquestes emocions, i vostè estava destacant aquest equip humà de vital importància, no? En qualsevol, i jo crec que tothom estarà d'acord, l'equip humà és un valor afegit a qualsevol empresa, no? Generar emoció és molt important al client i a l'equip humà nostre. Permanentment tenim aquest camí a seguir. Doncs moltíssimes gràcies a tots i a totes per participar. Us demanaria un fort aplaudiment perquè avui ens han acompanyat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ha estat, sense dubte, molt interessant. Sí, jo crec que poden baixar, si no m'indiquen el contrari, o si no per aquí. Sí, per aquí, perfecte. Ha sigut molt interessant, un exercici d'allò més interessant, conèixer diferents punts de vista en aquesta conversa. És important veure aquesta perspectiva, diferents perspectives que tenen d'una mateixa visió les empreses de la nostra ciutat. Doncs us informo que ara sí, ha arribat al final d'aquest acte, de la primera nit del teixit econòmic de Sant Cugat. Agrair-vos a tots vosaltres que avui ens heu acompanyat aquest vespre nit en aquesta vetllada i us emplacem a gaudir d'un còctel relacional que celebrem a continuació en el vestíbul del Teatre Auditori. També donar les gràcies i felicitar a totes les persones que han fet possible aquest acte, a l'organització, a l'Ajuntament i també als patrocinadors. Això sí, abans a tots els assistents, si voleu anar ja cap a aquest vestíbul, i demanaré que pugin a l'escenari les persones que heu rebut el reconeixement per així fer aquesta gran fotografia de família. Moltíssimes gràcies.